Hola, aquesta és la nostra cooperativa de 5è C, decoració de la bomba. I aquests són els nostres productes que vendrem. Aquest és un quadre personalitzat per decorar la teva casa. Aquests són flagers de macramé per penjar-los a la motxilla o a les claus de casa. Això és un portaespelmes perquè faci una bola color a la teva casa. Això és un collaret fet de boletes de colors de fusta. També farem unes samarretes amb el nostre logo, que és aquest, i perquè aquest estiu estiguis molt bonic. Això és un braçalet per